A gall que fa renou, li estrenyen el coll. Home, Deixa-la estar, pobra bèstia. que no són hores de cantar un gall. I què? I què? Que tot està trastocat. Els galls canten quan no toca, les tardors són caloroses i el Barça juga a mitja tarda. Tot això és culpa del canvi climàtic. Ets massa negatiu. I hauries d'estar content que et trobes prop de casa. A prop de casa, no tan a prop, Au, alegra't. Fixa't en aquells castanyers d'allà dalt. Sí, castanyers. Castanyers i què? Les castanyes ja estan a punt de collir i a l'època que toca. Soc més de l'avellana, jo. També n'hi ha d'avellanes. Doncs anem a plegar-ne, que a més me les injectaré amb vena. Aquí al poble en tindran. Jo sé d'un lloc. Sí, on? Sí, al carrer Major, a la botiga de la Maria Rosa. Té de tot. I per on s'hi va? Doncs entrant per aquí, per la porta de baix. Molt bé, per tant, la pregunta que ara ens fem, Marta, és... Doncs a quin poble són el Xavier, la Clara i la Mariola? A quina població són en Xavier, la Clara i la Mariola? Què regalem? Doncs una nit d'hotel per a 2 persones a l'hotel Vista Vella de Roses. Jaume Grau, pistes que hem sentit i que potser se'ns han passat. N'hem sentit moltes. Primer, que hi ha castanyers. Que estem a prop del poble del Xavier Grasset. Ah? I el Xavier Grasset és... Sí, l'hem sentit, i va sempre. I va sempre. Feina que té després per fer-nos aquí l'oracle. Que també tenim Avellaners i Avellanes. Sí? I que tenim una botiga d'una tal Maria Rosa i que han entrat al poble per la porta de baix. I hem Centre sentit... per porta. Sí, vol dir que hi ha alguna porta per aquí. I van donar una pista la setmana passada que vam dir que era un lloc d'alçada. O sigui que estem en un lloc alt. Molt bé. Mariola, amb qui estàs ben acompanyada? Sí, mira, us presento una escriptora, és la Isabel Olesti. Ella ho sap tot sobre aquesta població. M'ajudarà a donar pistes. Ha estat col·laboradora de premsa, de cronista, articulista a diverses revistes i diaris, i al seu moment va fer també crítica de dansa. La seva última novel·la, no sé si dir-la, perquè, clar, la dic, sí, clar, ella diu que sí que la digui. Doncs més tard, perquè té relació amb la cosa, no? No, va, Isabel, hola. Hola, què tal? Hola, Isabel, com estem, Doncs encantada d'estar aquí una altra vegada, molt ben acompanyada, i sobretot diríem allò que diuen els castellans, en este marco incomparable. Això s'ha de fer amb la veu angulada. En este marco incomparable. Clar, llavors ja li col·locaves la població que fos, Una vista preciosa. Vista preciosa. Aquesta és una pista més a més, Molt bé, tenim pistes. Anem a la primera pista. Qui ens diu la primera pista, Mariola? Soc la Isabel, ara. Ara ets la A Isabel. l'estiu, a la Font de la Plaça i Raja Cava, concretament el tercer diumenge de juliol. Home, jo diria que amb això ja... A veure, repetim. És que ells em van dir que són molt fàcils, però perquè ells ho saben. és una mica A veure, fàcil, ordre i concert. La Isabel Olesti ens ha dit que a l'estiu, a la Font de la Plaça i Raja Cava, concretament el tercer diumenge de juliol. Molt bona pista. Va, segona pista. Si fan unes patates concretes, no diem quines, no. Unes patates. Si fan patates... A 1.000 metres d'alçada, aquestes patates es Són molt conreen. bones, aquestes patates. Molt bones, les patates. Va, ara jo diria una altra pista que em sembla que no la teniu, però que és una mica com... és com cultural. Mira com riu. Que la veig des d'aquí, la Isabel, per sota el nas. Aquí va néixer un compositor del Renaixement, molt important, inventor del que es diu l'ensalada, que és una composició polifònica, així va ser molt popular. És un compositor molt important. Molt bé. I que aquí, doncs, se'l venera, vaja, perquè va néixer aquí. No diré el nom, perquè si no buscareu... No, llavors ja ho posarien al Google. Escolta, aquesta és la pista cultural, ara ja dic la pista popular, ja, abans de rebre les trucades. Com han dit el Xavier i la Clara, en aquesta localitat hi ha un petit Corte Inglés. Jo crec que un petit Corte Inglés n'hi ha moltes localitats, perquè la meva, per exemple, a Matadepera ha tancat ja, però també hi havia un petit Corte Inglés. És una botiga on hi ha de tot, i he anat aquest matí i he parlat amb la Maria Rosa. Ja veig que tens de tot, De tot una mica. Tu no devies ser la Montserrat. No, la Montserrat és la del Bar Tomaset, jo era la del Corte Inglés. Hi ha polèmica amb el tema Montserrat i el Bon Dia. Sí, no, doncs és la del Bar Tomaset. Però quant temps fa que tens aquesta botiga? Mare meva, més de 60 anys, que era dels meus pares, ja. Està molt ple de gènere, això, Molt. Sabries dir-me quina és la peça més antiga que tens? Més antiga, veiem. Què vam trobar l'altre dia? Unes mitges, uns leotardos que tinc molt antics. Tinc unes puntes allò per posar, que abans es portava, i ara les venen a buscar, i fil de la dàlia, fils que ara ja no... Clar, tot torna, no?
cosa que I la novetat, el més nou que t'arriba? La novetat, ara, avui, últimament, és el rovelló. Que bona, la Maria Rosa. Feu atenció també als parlars de Catalunya, Exacte. 93201 74 74. Es tracta d'endevinar en quina població avui li han dit hola, Mariola, a la Dinarès. Carles, de Vilajuïga. Bon dia i bona hora. Bon dia, bona hora. A veure, què? Digui'ns, digui. Sí. Digui. El poble podria... Bueno, en principi he pensat un poble, però després he canviat d'idea. No sé si puc... No, ha de dir un nom d'un poble. Prades. Prades? És Prades? Ha canviat d'idea, aquest senyor. Ha canviat d'idea. És Prades? Per què li sembla que és Prades? Una cosa tan estranya. Ara ves aquí. Què? A veure, argumenti-ho, senyor Carles. Per què és Prades? Pel tema aquest de la font. Pel tema de la font. El tema de la font. Grau, fes de jutge veredicte. Pues veredicte és... No, en aquest cas no és culpable, és innocent. És innocent, és bravo, és Prades. És Prades? És Prades, Carles, és el seu dia de sort, Molt bé, Carles. I podrà tenir una nit de sort també a l'hotel Vista Vella de Roses, perquè ha guanyat aquest premi. Hi ha estat mai a Roses, Carles? Sí, hi ha estat, sí. Li agradarà anar? Escolti'm, no s'ho pensava pas, No. Molt bé. I ha estat a Prades? A Prades no hi he estat encara. No hi ha estat encara. Ara hi hauré d'anar. Ara hi haurà d'anar. O sigui que vostè, internet, ordinador, Catalunya Ràdio. I el cava m'agrada molt. Mita-li. Gràcies, doncs, també l'enhorabona per haver-ho encertat avui a la primera, Molt bé, doncs això ja ho tenim, I això que no hem dit que li diuen també a la Vila Vermella, que aquesta ja era definitiva, Per això per què li diuen la Vila Vermella? Ho saps, Isabel? Home, clar, doncs perquè les cases estan fetes d'aquesta pedra vermella que es treia de canteres que hi havia per aquí, i tot el poble han procurat doncs, que les façanes es conservin aquesta pedra preciosa vermella. Molt bé. I segons el diccionari de Coromines, el nom Prades d'on ve? Home, jo diria que ve de Prat, perquè està posada en una petita vall, és a dir, aquí al poble estem a 950 metres d'alçada, però és una petita vall al mig d'una cruïlla de camins, que, per cert, Prades va ser estratègic, perquè tant a la Guerra Civil com a la Guerra dels Carlins, doncs per aquí hi va haver molt de sarau, precisament per això, perquè era una cruïlla que hi passava tothom per aquí. Un prat dens. Molt bé, què més podem explicar, Jaume? Bueno, ja ho ha comentat la Isabel. És veritat que la ciutat, o la població, perdó, va estar cremada en diverses ocasions, precisament perquè en el tema dels carlins, en el tema de la Guerra dels Segadors, aquesta posició estratègica, i aquí hi havia, per exemple, carlins de bastanta fama, com per exemple el nen de Prades. Hi ha era una mena de mig bandoler, mig guerriller. Mig heroi, també? Bueno, sí, una miqueta així, una mica admirat. Sí, que va morir jove, una mica com el Billy el nen, Perquè hem de pensar que Catalunya en aquella època, i aquella zona encara més, era com una mica com el Far West. Això estem parlant del segle XIX. Molt bé, de la fitxa de Prades, ens la fas, Mariola? Sí, Prades és una població de la comarca de la Baix Camp. A l'hivern hi viuen uns 665 habitants, però a l'estiu n'hi ha molts més. Som a 950 metres d'altitud. Prades té un clima prou humit i força fred a l'hivern. De vegades hi neva. De les antigues muralles que van envoltar el municipi tan sols en queden dempeus algunes restes, i com a curiositat dir que Prades té una plaça porticada dominada per una font d'estil renaixentista que es troba reproduïda al poble espanyol de Barcelona. Molta gent estiueja a Prades, com per exemple el bateria dels Pets, Joan Reig. Aquesta és la pista amagada. No l'he presentat fins ara, perquè si diem Joan Reig i estiueja a Prades... Ja està, Molt bon dia, valga la redundància. És aquí, aquest home de Déu. És a Prades, Ara sí que el veiem en Joan, Home de Déu i de la Mare de Déu de la Bellera. Molt bé. Ai. El Joan hi passa els estius, no, aquí, a Prades? Però aquest cap de setmana també hi ets aquí. Els estius, de petit que vinc els estius, però també a l'hivern, perquè a l'hivern aquí també s'hi està molt bé, Si tens una bona llar de foc també s'hi està molt bé.
Molt bé. I la tardor és fantàstica, els boscos agafen aquest color més marronós, més ocre, que a mi m'agrada molt. Escolta, hi ha un tema, jo abans he parlat de la polèmica del Bon Dia i Prades, perquè, bé, aquí va venir el foraster fa algunes setmanes i va trobar una senyora que es deia Montserrat i ella diu, és que jo sóc la senyora Montserrat del Bon Dia, dels pets. De la cançó. De la cançó. I llavors tu, Joan, això ho vas... No sé si ho vas dir que potser no era veritat, això. No és la Montserrat, és la Tresina. Ara ens hem equivocat de senyora. Però, de fet, d'alguna manera sí que és la Montserrat del Bon Dia. El que passa que hi ha més d'una Montserrat en diferents llocs del país, i una podria ser aquí Prades i podria ser perfectament la Tresina, no? Perquè amb Lluís fa 10 o no sé quants anys fa que vam treure el Bon Dia, més de 10 anys. Veníem molt aquí al meu apartament, acabar precisament a la tardor, a l'hivern, quan no hi ha gaire gent, veníem a enllestir les lletres, no? I vèiem la Tresina com escombrava la seva part dels porxos, del cafè del Tomaset, i alguna cosa li devia quedar a Lluís, que segurament ho va col·locar per allà. Clar, visca les Tresines de Catalunya, no? Escolta'm, Joan, nosaltres fem aquest tom per Catalunya, en diem la Catalunya en plus, perquè volem descobrir els plusos que té el nostre país. Tu que coneixes Prades, què ens en diries? Com ho explicaries? Com ho vens? Home, vindre a l'estiu aquí i anar a prendre cafè a la plaça a la nit i tenir que posar-te una rebequeta, jo crec que... Imagina't, jo què sé, la Mare de Déu d'agost, la nit de la Mare de Déu d'agost, que fa una xafogó baix, que jo sóc de Constantí, gairebé al litoral, que t'hagis de posar una rebequeta, que t'hagis de tapar la nit, això no es pot pagar amb cap preu. I la gent de la costa, de baix al Pla, del Camp de Tarragona, o molta gent de Barcelona, de Reus, de tot arreu, pugem aquí, doncs, per estar fresquets. A part, és un poble una mica que té com un... no sé, sembla medieval, és preciós passejar per dins del poble i també per l'entorn. Els boscos són... És un bosc més continental que mediterrani, té com un microclima... No sé, què vols que et digui? Jo hi pujo de petit, estic enamorat. La Isabel vol fer una coseta petita, no, Isabel? Va. No, jo només és que és un entorn privilegiat, meravellós. No, o sigui, no només pujant per la rebequeta. Jo aquest any comptava que fa 50 anys, ara en dic 57, fa 50 anys que pujo a Prades a l'estiu. Molt bé. I dic que l'entorn és d'aquests boscos, d'aquestes vistes, que és allà també on estem ara, i també dir una cosa que és... no és que a l'agost som uns quants, és que passa de 630 habitants a l'hivern a 4.000 a l'estiu. O sigui, a l'agost són 4.000 persones. Isabel, escolta'm, estaria bé que ens poguessis revelar el nom d'aquest compositor. Sí, home. Sí, ja t'has quedat amb les ganes, És el Mateu Fletxa. Mateu Fletxa. Molt bé. Ara el que farem... Un festival dedicat al seu nom, també. Escolta'm. I un carrer del poble que també està dedicat. Sí, que és allà on visc jo, per cert. Ho veus? Mira, tot va sortint, es va sabent tot. El Baix Camp, Prades. I ara de Prades hem de trobar un indret. La primera pista ens la tornarà a donar en Xavier Grasset i la Clara, que hi van anar. Quina pujada! Un quart caminant, ens havien dit. 2 quilòmetres des de Prades. I aquest polsim vermell que es posa per tot. Sort n'hem tingut de menjar un grapat d'avellanes. Sí, noi, m'han donat empenta. Clara. Digue'm, Xavier. Saps, Clara? Crec que en l'avellana hi ha el futur de la humanitat. És un oracle, això? Una revelació? M'ho ha inspirat aquesta puput que canta. Pensa que estem en un lloc màgic. Sí, aquesta ermita sembla sortida de la roca. És com un rusc clavat a la cinglera. Vet aquí una bona pista pels nostres oients. Pregunta, Marta Vives. Doncs a quin lloc, a quin indret de Prades són la Clara, el Xavier i la Mariola? I la Mariola, i en Joan Reig, i la Isabel Bessi, i en Martí Cuní. I el Martí Cuní. I què regalem ara? Doncs mireu, doble premi, una panera de productes Casademont. Casademont regala una exquisida selecció de productes Nashur, pensats per a persones amb intolerància alimentària. I cuida't, la primera del mercat, amb un xoriço i una llonganissa amb una reducció del 25% en greixos i un 50% en sal. Pels vegans, això no. L'especialitat de Casademont són els fuets, del
clàssic, el de pebre, el de figues i el de cabrales. I un segon premi avui, Còpula, una entrada doble pel concert de Lexus als Estudis Medusa de Barcelona el 18 d'octubre. Ah, sí, que han vingut abans i teníem aquestes entrades també per anar al concert. 932017474. Podem donar, Mariola, alguna pista respecte a aquest lloc de Prades? El Joan ens en diu una. A veure, Joan. Uns pastors que buscaven mel van trobar en aquell lloc una verge ben petita. Segona pista, qui ens la dona aquesta? La Isabel? Va, Isabel. A veure, on és Bueno, explico algun detall del lloc on som. Del lloc, va. Doncs que, evidentment, està relacionada amb les abelles. Penseu que a Prades, aquí es fa molta mel. I el nom d'aquesta ermita està relacionada amb la mel. La mel, ai, que és dolç, això. 932017474. Som al suplement més que mai, Catalunya Ràdio. Avui voltem els diumenges, descobrim la Catalunya en Plus. Ara estem buscant un lloc de la població. És poble, Prades, o és ciutat? És poble? Mariola, poble, Sí, Ajuntament, Casa de la Vila. Sí, no hi ha semàfors, per tant és poble. Reig. Passa, Quin raig. Ara comentàvem, que és un poble molt acollidor, No me l'imagino el Reig amb una rebequeta, de totes maneres. Jo quan he dit una rebequeta, dic, carai. Pensat, bé... Avui ens porta una samarreta de... Perquè, més, és un tros d'home, Crida Escrivalti Ribeiro. Sí. Anem cap a Cambrils. Mira, si abans érem a Vilajuïga, ara anem cap al sud. Serafina, bon dia. Hola, bon dia, bon dia. Molt contents de parlar amb vostè, Serafina. Escolti'm, que sap a quin lloc de Prades hi tenim els companys i amics i col·laboradors i gent que ens ajuda. Jo crec que sí. Sí? Què li sembla? Bueno, dic el nom, no? Com és que ha arribat aquest el nom? Que no la sento gaire. Doncs digui el nom. A veure, l'ermita de la Mare de Déu de la Bellera. Caram, l'ermita de la Mare de Déu de la Bellera. Molt bé. A veure, aquesta senyora no és de Cambrils, No, a veure, potser sí. No, fa molts anys que estic casada a Cambrils, però soc de... Perquè té accent de Lleida. Comarques de Lleida. Veus? D'on és? És del Segrià, vostè, Serafina? De les Garrigues. De les Garrigues. Bon oli. Escolti'm, hi ha estat vostè a Prades? Molt bon oli. Digui'm. I ha estat a Prades i ermita de la Bellera? Sí. Ai, doncs expliqui'ns-ho, que ens agradarà. A veure, per què a vostè li agrada l'ermita? Sí, és molt bonica. Sí? Què li agrada de l'ermita? Està sota d'una roca, Sí. És molt bonica per això. Molt bé. Perfecte. Serafina, no es retiri de la línia. Espectacular. Sí. Digui'm. Perfecte, doncs la deixo aquí amb el García Moyano i ja faran tractes, Mira, que ara ha arribat en David Clopés, fa cara de venir corrents. Entra, David. En línia hi tenim també la Maria Rosa de Castellfollit de Riu Bregós. Ja no hi és, la Maria Rosa? No, ara hem d'anar al Gerard de l'Alforja. Gerard, bon dia. Bon dia. Hola, on és l'Alforja? Alforja és, a la carretera que va de Reus a Prades. Sí? Doncs és el segon poble, hi ha Borges, després Alforja. Molt bé, vostè també ho sabia, Gerard? Sí. Ai, veto aquí. Guanyat per mà. Ha estat allà un instant. Marta, què li regalem a en Gerard? Doncs se n'anirà a veure els Lexus. Escolti, què li sembla, Gerard? Escolti, li agrada el grup Lexus? Abans ens ha encantat. Si li agrada, hi va a concert. I si no, regala les entrades a algú que li agrada. Què li sembla? Sí. Perfecte. Molt bé. Sí. Mira, 4-6, tu. Molt bé. Això va diferent. 4 per 6, 24. Som-hi, que anem a... Ara, què hem de descobrir ara? Escolta, és que tenim preparada una cosa. Perquè hi ha l'ermita de la Bellera, dues coses que haurem d'explicar. Una que és notícia d'última hora d'actualitat, per la gent de la zona que ens estigui escoltant. Joan i Isabel, què va passar? Que hi va haver un robatori, no, a l'ermita? Ah, sí? Doncs sí, mira, aquest estiu van robar l'escolanet. Sabeu aquells escolanets de guix que hi ha a moltes ermites dels pobles? Doncs aquest era de tota la vida. Jo l'havia vist aquí quan veníem de petits i cantàvem i tot, i sempre estava aquí, ens fèiem fotos i tot. Doncs bé, aquest estiu algun brètol va entrar, no sabem com, i la va prendre. I ara fa uns dies que l'han trobat feta amb el bé
doncs, per aquí a Montbarranc. Si això ens ho acaba d'anunciar el Pepe de manteniment, doncs ha dit, tranquils, que l'hem trobat i l'estan arreglant. Que bé. Per tant, és una molt bona notícia que donem per la gent de la zona que ens estigui escoltant. I, per tant, aquesta ermita està tancada. Avui ens l'han hagut d'obrir. Sempre hi ha la clau en un bar d'allà, però ara s'ha de vigilar més. I d'altra banda, és una ermita escarpada a la roca, és una cosa, és espectacular i, clar, lògicament, hi ha els gojos de la Mare de Déu de la Bellera. I ara farem un fragment molt curtet, si ens deixeu, perquè estem en un lloc tan així com místic que ens ve de gust llegir-ne una miqueta, amb el Joan i la Isabel. A veure. Diu així: aromeu la nostra vida, vós que la mel deu perfum i la cera torneu llum tremolosa i recollida. Noble llengua que us lluava, feu que mai pugui emmudir. Per la vella que us cercava i la flor que la collí, feu-nos ésser romaní de la vostra serra blava. Molt bé! Oh, bravo! Quin moment de ràdio, de veritat, Joan Reig, Olest i Isabel, que bravos! No m'ha costat gaire, perquè això és el que cantàvem sempre quan érem petitets i veníem amb les nostres famílies aquí dalt, i agafàvem clavellines pel camí, pujàvem, menjàvem un pa amb tomata boníssim, uns tinyols que feien aquí dalt boníssims, i obríem l'ermiteta i tots els nens ens dedicàvem a encendre els ciris, que era, doncs, ja un espectacle encendre els ciris. Llavors ens posàvem les clavellines al peu de la verge, fèiem també una sèrie de bretolades en aquest famós escolanet. Allò posar-li els dits al nas, tot això. I al final, amb tota la família, acabàvem cantant això. I tornàvem a baix. Deixa'm que saludi aquí el meu company David Clopés. Ja ho veus, David, tot gira. Sí, us ho esteu passant molt bé, com sempre, com cada cap de setmana. Al matí i a la tarda ens vosaltres al matí us ho passeu bé, però a la tarda nosaltres també. Amb una altra temàtica, l'esport, però vaja, ens ho passem molt bé. Has vist aquí, cantem i tot en directe, ens fan versos. Alguna vegada a mi també em fan cantar. A tu també et fan cantar. Els goig, sí. No ho faig també com vosaltres. Escolta'm, que ara hem d'endevinar un personatge, relacionat. Només direm que està relacionat amb l'ermita. Ja n'hi ha prou, Ara busquem el nom d'un personatge que ha viscut relacionat amb l'ermita. I he dit, pistes. Ja està. En Gracet i la Clara, va, som-hi. I doncs? No n'has de fer res. Coses nostres entre jo mateix i el pinsà aquest que canta. A veure, deixa'm, que ho provaré jo. Xip, xip, xop, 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 xap, xurru. Però què fa? Escolta, que jo també vull parlar amb el pinsà. Ho veus? Has espantat el pinsà i ha aparegut un corb. No és xip, xip, xop, xop, és xip, xip, xop, xop. Ui, què més hi fa? No es pot parlar amb els ocells. Dona poca fe. Ja t'he dit que estem voltats de màgia i d'éssers extraordinaris. Ah, sí? Sí, i no ho dic jo. Un gran escriptor que estava enamorat d'aquest racó també ho creia. N'estava tan enamorat que va manifestar el seu desig de ser-hi enterrat. Però no em diràs qui era, oi? No, ho hauran d'endevinar els oients. Mira, el pinsà sap de qui parlem. El pinsà ho sap, i vosaltres? 9 3 2 0 74 74. De quin escriptor estem parlant? Què tenim de premi? Un dinar al restaurant, ja sí que ho podem dir-ho, l'Estanc de Prades. Clar, perquè al començament no podem dir que el dinar és a l'Estanc de la població, perquè hem d'endevinar la població. 9 3 2 0 7 4 7 4. Ara busquem el nom de l'escriptor. A la Catalunya en Plus, avui hi ha Prades, avui hi ha una ermita, avui hi ha el nom d'un personatge que va manifestar el seu desig de ser-hi enterrat. 9 3 2 0 7 4 7 4. Magda de Roda de Barà, bon dia i bona hora. Hola, bon dia. Que ens sap dir el nom d'aquest personatge? Jo havia pensat que podia ser el fra Bernat de Boí. No ho és. Li agraïm que ens hagi trucat. Gràcies. Anem a Girona. Núria, bon dia. Núria, hola. No la trobem? A Vilafortunya, en Germán? Hola. Hola, Germán. Què li sembla?
Eduard Pons. Llàstima, gràcies, Germán. Albert, Barcelona, bon dia. Albert, no els sento. Albert. Hola. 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 Hola, quin personatge és? Melcior Font. No, gràcies, gràcies. Carme, bon dia. Carme, bon dia. Helena. Sí, endavant. Què li sembla? Màrius Torres? Màrius Torres. No, vostè és la Carme o l'Helena? L'Helena, gràcies. Joan, de Molins de Rei, bon dia. Hola? Hola. Mira, sóc la Carme. Molt bé, Carme, què li sembla? De qui parlem? Del Joan Perucho? Del Joan Perucho, parlem del Joan Perucho. Sí. Parlem del Joan Perucho, sí, senyora. Sí. Bravo, Carme. Bravo, molt bé. Carme, com ho has sabut? Home, doncs una mica d'ajuda d'internet. Internet. I ha llegit res de Joan Perucho? No, ara mateix no hi penso. Doncs escolti'm, ara l'Olesti, la Isabel ens en dirà el tot d'aquest gran escriptor. Isabel, per què ens el recomanes? Home, doncs perquè té jo penso que és una obra important de la literatura catalana, que és Les històries naturals, que de fet és potser per l'obra que se'l coneix més, el Perucho, no? Però, bueno, té altres llibres, el llibre de cavalleries, Pamela, tota una sèrie de novel·les, però també va escriure molt a la premsa, va fer poesia, era una persona molt erudita, té una gran biblioteca, una persona molt culta, que potser no se li ha fet tot el cas que mereixia, com acostuma a passar de vegades amb els escriptors catalans. Home, i era jutge, no? I a més, coincidint amb el Festival de Cinema Fantàstic de Sitges, hem volgut reivindicar-lo, perquè ell va ser un dels primers que va fer, diríem, literatura o novel·la fantàstica, perquè parlava de vampirs ja, no? Sí, doncs precisament Les històries naturals està ambientada a Pratdip, que és un poble a propet d'aquí, i la història es relaciona amb els vampirs. De fet, el Julià Guillamont, que és un crític literari, escriptor conegut, està preparant una biografia d'aquest autor. Penso que s'ho mereix. Hem d'acabar. Només podríeu dir-nos algun llibre, Isabel, que ens recomanis d'en Perucho? Home, jo és el primer que us he dit, Les històries naturals. Les històries naturals, sí. I una cosa, és veritat, el Perucho, les cendres del Perucho estan escampades per aquí, I de molta altra gent de la zona, que també venen aquí per recordar els seus... avantpassats? La gent estimada. La gent estimada. El Joan recordava abans, Joan? Sí, i tant. Sí. Molt bé. Joan Reig... Digue'm, Moltes gràcies. A tu, a vosaltres. Gràcies. Un petó, Isabel Elèstic, gràcies. Un petó a tots vosaltres, gràcies. Mariola. Venim a Prades, que s'està molt bé. Venim a Prades, gràcies, Martí Cuní. Escolta, Mariola, i la setmana que ve, que tenim alguna pista per la setmana vinent? Ai, tenia una pista... Escolta una cosa, però ho endevinen molt ràpid. Massa ràpid. Jo no vull dir pistes, Això és massa fàcil, massa fàcil. Farem una mica de Via Augusta la setmana que ve. Via Augusta? Sí, si no dic res més. Tenia més coses preparades, però és que Catalunya és molt llesta. O sigui, la Catalunya... És que aquesta és la Catalunya en plus. Clar que sí. Gràcies, companys. Gràcies també, Grau. Gràcies a vosaltres. Ha vingut corrents en David Clopés.